Doncs el projecte de com viuen els nens la malaltia d'Alzheimer dels seus avis és un projecte d'investigació per conèixer com els nens que tenen entre 6 i 13 anys viuen que el seu avi tingui aquesta malaltia d'Alzheimer, que és diferent a d'altres perquè tenen comportaments de vegades estranys o coses que els nens a vegades no entenen. Llavors vaig fer entrevistes individuals per conèixer com ells ho viuen i després, posteriorment, entrevistes als seus pares per referendar una mica la informació. I els nens, durant les entrevistes, m'explicaven com es sentien, què entenien de la malaltia. Els nens ho entenen, la malaltia, si se'ls explica, i estan més tranquils. Quan no se'ls ha explicat que això passa perquè tendim a amagar la malaltia i la mort als nens més petits, ells no entenen per què l'avi de cop o crida o està agressiu o l'avi fa comportaments que no són habituals.